A la tribu de Catalunya Ràdio tenim la visita del gran David Moreno. Bravo! Ei, bona tarda! Com estem? Un meravellós i enorme tupé. Sí, home, dic que em vaig prendre exemple del presentador. Sí, sí. Però també, déu-n'hi-do. Però el seu mes. El seu mes. Sí, sí. Però saps què passa? Vaig a fotre la falca. Que avui estic a Luz de Gas, fent versió impossible, llavors allà... Ja has vingut pentinat. Tengo que ir concierto glamour, entonces. Digo, voy a hacerme tupé en casa. Ha vingut l'Eduard Ponset, també. Sí, ha vingut l'Eduard Ponset. Anem a escoltar, aviam què passa. Hola y bienvenidos a la tribu de Catalunya Ràdio. Avui em trobo aquí para descifrar un enigma que un chico cristiano ha desmontado con una sola pregunta a todos los ateos. Vamos a escucharle. Si Dios no existe, como ustedes dicen, ¿cómo explican la lluvia? Hostia. Esta es la pregunta de un joven que circula de forma viral por internet, a la que nadie, ningún oyente, puede encontrar una respuesta hacia qué coño estaba haciendo ese chico el día que explicaron la evaporación metamorfósica del agua del mar en la clase. Hoy os traigo ciertas preguntas a las que nunca he encontrado respuesta, como por ejemplo, ¿por qué las palomas cagan de color blanco sobre los coches negros y negro sobre los coches blancos? Otra pregunta que tengo es, los yonkis deben ser todos Sagitario, ¿no? Porque la mayoría de su cuerpo, por lo menos la mitad, es caballo. Dicho esto, tengo unas preguntas para vosotros. Que dice, si una persona quiere ir a un país árabe a probar comida, ¿va a Qatar? Si un tío cachas le gusta viajar, ¿es culturista? Si te echan de un hotel de Hawái, ¿te desalojan? Si haces un curso de bisutería y no apruebas una asignatura, ¿te queda pendiente? I ja està. Gràcies, Mago Pepe Show, mi amigo, que m'ha passat aquestes preguntes. Moltíssimes gràcies, senyor Ponset. Adéu-siau. A banda de la intervenció del senyor Ponset, ja pot marxar, senyor Ponset? Lluny, una mica lluny. Va quedar defogat. David, aquesta setmana la cançó què? Doncs aquesta setmana vaig fer una cançó del vent imitant el macaco. I avui ho faig una cançó sobre la neu, no? Perquè hi ha hagut com molt rebombori amb tot això de la neu. I ho farem imitant en Gerard Quintana. Gerard Quintana doncs explicarà una mica la seva experiència personal amb la neu, els tòpics dels catalans quan neva, que ens espantem potser més del que cal, i ho farem amb una cançó. Sí, una cançó sobre les nevades que hem viscut aquesta setmana, que és una versió de l'Empordà de Sopa de Cabra. Anem-hi. Com vulguis. Bona nit, malprits! Vinga, tothom, banyes amunt! Aquestes nevades! N'ha nevat a Blanes i a Cadaqués i la gent està alterada. El món s'acaba, quin patiment! I tan sols és una nevada. Jo li deia que la feina així no arribaria en en Siset, que sense cadenes no es pot circular. Condueix tranquil i sense pressa, però de sobte ha relliscat. Està gelat i no li frena, tot el cotxe l'ha empotrat. Amb dos collons, l'Empordà i l'ha empotrat. Mireu quina rima. Sí, senyor. I obres el Facebook i l'Instagram i tot Déu penja la nevada. L'Olaf de Frozen fan el carrer. És ben bé que el jovent no qualla. Set horetes des de Barcelona a Igualada. Han trigat alguns, eh?
i alguns punts d'Espanya han quedat atrapats. I Catalunya lliure! Poseu el foc i cremeu llenya, que fa temps s'està avisant. La capusa està feta merda, fotrem un pet ben gran. Fa dos dies la ventada, i ara neu i què vindrà? Un tsunami, un terratrèmol, un tifó o un huracà. Gràcies, Catalunya Ràdio, per tothom que està congelat. Adéu-siau. Estem congelats. Adéu-siau, ja no us deixem amb les notícies. No canvieu, no canvieu d'emissora. Aquí estem, amb en Xavi Rossinyol. No us ho perdeu, el millor presentador de Catalunya. Visca Catalunya Lliure i Xavi Rossinyol. Gràcies. Adéu-siau, independència. Gràcies, Gerard. Gràcies, David Moreno. Aquesta nit a Luz de Gas en versió impossible. Que vagi bé. Farem en Gerard Quintana. Adéu-siau.